La Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès i l'empresa de transports entre valls han signat un conveni de col·laboració per tal de beneficiar amb descomptes del servei a les empreses associades a la UIER. Entre valls és un negoci familiar que neix a la comarca de la mà d'un jove emprenedor. Pujar una empresa que no és fàcil, no és fàcil, i més com estem ara, i bueno, al final és el tu a tu, o sigui, hem de poder arribar a tots, i petits que som, vale? Poder ajudar-nos a tots, perquè al final, si jo demano ajuda, també necessito que m'ajudi. En l'empresa de transports entre valls, el que fem són... Bueno, la finalitat és... Bueno, ens dediquem una mica a la paqueteria, una mica al transport de paletitatges. De moment estem tot arreu d'Espanya, arribem. El que ens agrada molt és signar convenis amb empreses per beneficiar les empreses del territori, sobretot les associades, és un dels temes que creiem que ajuda bàsicament a intentar abaratir costos i a millorar la competitivitat de les empreses de la comarca. Però si això ho podem fer amb un emprenedor de la comarca, amb algú que ha nascut muntant empresa a la comarca i cada un, tal com explicava en Marc, han passat a ser set, encara ens fa més il·lusió. I ha posat una sensibilitat especial en intentar donar un cop de mà també al comerç de la comarca. I és que l'empresa i la UIER assumiran els costos de transport de totes les comandes que es facin al Marketplace Respira de Compres al Ripollès durant les festes de Nadal i Reis. Tant per als proveïdors com per als clients del Marketplace del Ripollès, del Respira de Compres, s'oferirà un servei que a través d'un descompte especial i una contribució que fa la UIER, doncs permetrà fer un transport gratuït al Ripollès, Garrotxa i Osona. Per tant, tot aquell qui compri a Marketplace durant aquestes dates s'estalviarà les despeses d'enviament. Ah, sí.